del camp. Entrada contundent sobre Kroos, aparentment. Granell obre els braços i diu, si no li he fet res, l'he pressionat i prou. I l'àrbitre, de moment, li diu, rebot, aviam si podem fotre el Girona des de l'àrea, rematar! Gestuari, que entra a l'àrea per la dreta i remata entre Casilla i el pal i col·loca el gol de l'empat. Barraca del Girona, barraca d'Estuari, el que faltava ja ho tenim. Ha marcat l'uruguaià, que en suma 5, minut 11 de la segona part. Com us sentiu? A Montilivi i a RAC1, Estuari, Girona 1, Madrid 1. Ho ha celebrat amb ràbia l'uruguaià, que com deies, Miquel, arriba a la cinquena d'agost d'aquesta temporada, però encara amb més ràbia ho ha celebrat Montilivi, un Montilivi que ha embogit quan ha vist la jugada. El camp, entrada contundent sobre Kroos, aparentment. Granell obre els braços i diu, si no li he fet res, l'he pressionat i prou. I l'àrbitre, de moment, li diu... Montilivi, 13.000 espectadors que estan embogint. Hi havia hagut dos pals a la primera part, a la segona no hi ha pals, només hi ha gols. Passada interior de Granell per Estuari, a la mitja volta remata creuat, amb el peu la salva en primera instància Casilla, el rebot arriba a Mafio, que prova la centrada, xuta amb el peu dret, es passeja la pilota per l'àrea, i si no em desmentiu, porto el desvenut amb el peu dret, en posició legal, i a porta buida fa el segon del Girona. Que soni Montilivi, que vibri Montilivi, atenció perquè el petit està fent tremolar el gegant. Estuari Porto, els golejadors del Girona, us ho creureu o no? Us ho dic i us heu de creure. 14 de la represa a Montilivi i a RAC1, que sí, que és veritat, acabarà com acabarà, però passigueu-vos que és veritat. Girona 2, Girona 2, Madrid 1. Estuani, que encara animava més la graderia de Montilivi, que ara vota tothom al complet. Compte la jugada.